Bon dia al dematí, avui és dimarts, dia 1 de desembre, i ahir a la nit vaig decidir que aquest any faria vlogmas, perquè he començat com a youtuber i crec que he de fer vlogmas aquest any. No sé, potser ahir estava molt motivada i a la nit vaig veure la família Caricú, que posava que ho faria, i després vaig pensar, jo també ho he de fer. Què vol dir vlogmas, Arlo? Què vol dir? Vol dir que cada dia, des de l'1 fins al 25 de desembre, farem un vídeo i el penjarem. Què vol dir també? Molta feina. Vol dir que hi haurà moltes interrupcions i que no sé com seran els vídeos que penjarem, però intentarem penjar-ne un cada dia. Al taller? Vale. Digues adéu. Primera pedra. T'ajudo? Sí? Va, 1, 2, 3. Oh, la tirem? 1, 2, 3. Oh! Què vols? Sucupinya. Un sucupinya? Sí, Això? sí, sucupinya. T'agrada molt? Sí. Acabem de tornar de caminar i ara he posat l'Arlo a dormir la migdiada mentre faig el dinar, que no sé si se sent de fons, i me n'he donat que potser no us he posat en situació. És que estem a Catalunya ara. Hem vingut a passar una temporada una mica llarga, bueno, vull dir que no és un viatge curt, que potser estarem aquí un mes i mig, a veure els avis, que la Selma no havia conegut els avis, és una temporada que l'Àlex tenia alguns viatges per feina i quan vam rebre el passaport de la Selma, doncs vam aprofitar per venir aquí a veure família i amics, bueno, a veure'ls una mica, perquè tots estem una mica confinats, però per passar temps amb la família i amb els de casa. I llavors potser durant aquests dies, alguns dies dels vlogmas estarem aquí a Catalunya i alguns dies estarem als Estats Units. La idea és passar el Nadal als Estats Units, a veure com va. Serà part de l'aventura, saber com van els vols de tornada i la fugida del país. És gros aquest? Sí. Ha sigut una mica fail, perquè les que eren molt gruixudes
que ara estan al forn, i les que eren més primes són les que han quedat seques. Que són seques? Sí. Digues seques. Seques. Doncs quan ho tornem a intentar, les farem totes més primes. Puto avi cucu. Puto avi. Per tu! Cucu. I fins aquí. I fins aquí el Vlogmas número 1, que és del dia 1 de desembre. Ja en tenim un d'acabat i marcat. I demà un altre. Digues fins demà. Demà.